Bé, doncs avui fem aquesta masterclass d'entrenament emprenedor. Del que es tracta és, com indica el nom, no? Una masterclass vol dir una classe llarga, intensa, en què intentarem entrenar algunes habilitats pròpies de les persones emprenedores. I parlem d'entrenar en aquest sentit més esportiu, no? De que quan volem, per exemple, aprendre un esport, quan volem practicar un esport, si només ho fem una vegada, no acabem d'adquirir aquella habilitat. Doncs amb les habilitats emprenedores passa exactament el mateix. Parlem d'entrenament, perquè avui això és un inici, però la idea és transmetre'ls de que amb entrenament, amb repetició, aconseguiran dominar algunes de les habilitats que presentarem. Quins entrenaments farem? Doncs avui tres. El primer és l'habilitat creativa, la capacitat de tenir bones i millors idees. I, per tant, el que farem doncs, són activitats que ells podran després, a casa seva, tornar a practicar per contínuament buscar idees diferents i originals pels seus projectes. El segon entrenament que farem és ensenyar-los què és això de la marca personal i com poden anar treballant una millor marca de la seva persona vinculada en el seu projecte. Llavors, aquí també els donarem unes eines perquè en el temps vagin pensant i repensant quina és aquesta marca que els fa més propers i més diferenciats de la seva competència. I per últim, a la tarda, farem l'entrenament del model de negoci, és a dir, ajudar-los a pensar quin és el valor que com a projecte emprenedor volen aportar en el seu mercat. Llavors aquí també és un entrenament pautat i que, com he dit en els anteriors, no comença i acaba avui, sinó que el que tenen és una eina que els permetrà, mica en mica, treballar aquest model de negoci. Per tot plegat, tenim unes llibretes d'entrenament en què ells podran veure quines són les pautes a seguir, tenen material bibliogràfic per continuar llegint, tenen test on poden veure de quin punt parteixen i tot plegat doncs, per aconseguir que el d'avui sigui només l'inici de tot un entrenament llarg en la seva carrera com a bons emprenedors.